La situació de confinament que vivim és una mena de benedicció de Déu per als nostres polítics. Com que tots estem pendent del virus i de les conseqüències dantesques que se'n derivarà, poden fer i desfer sense que pràcticament ens adonem. I això és precisament el que va passar dijous de la setmana passada quan es va publicar al DOC la modificació de l'impost de successions i donacions a partir del qual es podrà arribar a pagar un 20% més per aquell piset que et van deixar els pares. Una publicació a traïció. Precisament en aquests moments, en plena pandèmia, quan les defuncions entre la nostra gent gran són com mai no havíem pogut imaginar, aproven això. Com que saben que poca cosa més podran recaptar, donat el desert econòmic en què es convertirà Catalunya, no tenen cap mania en assegurar-se la seva nòmina amb els calés de l'esforç de generacions de catalans que només aspiraven a deixar alguna cosa als seus descendents. El govern de Catalunya ha esdevingut el recaptador de la mort. Espanya ens roba, esclar, però la Generalitat també, i amb l'estil de l'enterramorts.